presentació, quan més breu millor. Tots hem vingut així a sentir a Paco Ferrer i no a mi. Per tant, sols dos pinzellades molt, molt breus. Estic molt content, és una satisfacció per a mi presentar a Paco Ferrer perquè ha sigut una persona importantíssima en el desenvolupament de l'acadèmia. Ell recordarà igual que jo com firmarem un conveni i com aquest conveni s'ha convertit en un motor que ha portat a la xicoteta, a l'empresa, al comerç, tota una valencianització important. Per tant, jo crec que l'acadèmia deu estar i està molt agraïda a Paco Ferrer. Una altra cosa és aquesta xicoteta exposició que tenim ahir, que no fa realitat de lo que és la gran editorial d'Enes, que cada llibre que fa és un homenatge a tot lo valencià, siga toponímia, siga onomàstica, siga historiografia, el que siga. Per tant, és dir, jo crec que tots els valencians devem estar agraïts a aquesta editorial que no és fàcil mantenir-la en un poble com este. En definitiva, jo diria per acabar que Paco Ferrer és un digne successor d'aquest gran personatge que hem tingut, que és Ferrer Pastor, no sempre homenatjat en la categoria que ell mereix, però que els valencians som així. Paco, teniu la paraula. Gràcies. Bé, bona vesprada a totes i a tots. Efectivament, el temps passa, ens fem majors, i el dia 18 d'abril, quan m'arriba la invitació de l'acadèmia, gràcies a l'acadèmia, a la presidenta i a Imma i als membres de l'acadèmia perquè confiaren en fer-nos este repte. I el 18 d'abril, l'endemà de fer jo el 17 d'abril, fer els 64 anys, pues, posarem un compromís, no sabem dir a res que no, i ens llançarem en una cosa que ens ha superat. En la qual cosa intentarem girar de la millor forma possible i espero que vos agrade el que tenim preparat. Això és de l'Associació Tradicional de Vela Llatina de Silla. No sé si va so o va sense so, doncs està sense so. Això són les activitats que normalment fem. Bé, imagina que les imatges per als que són d'ací de la comarca, els que són d'ací especialment, vos han sigut familiars, i els que no ho coneixeu, pues imagina que vos hauran colpit com ens han colpit a tanta gent que no coneixíem. Nosaltres, com a Associació Vela Llatina, enguany precisament hem estat a Calafell, perquè la Vela Llatina és un tema central que uneix a tota la Mediterrània i en concret pues, a tots els pobles que les civilitzacions sabeu que van als llocs on hi ha aigua. Si no n'hi hauria aigua, no se fa una civilització o un bon poble, i com més millor és el lloc. Això és el Port de Silla, que demà alguns veureu. L'origen nostre, al final, el que busquem són les persones que encara practiquen aquesta activitat, i sobretot perquè és la transmissió oral en valencià. Els noms de les barques i els noms de cada part de les barques és en valencià. I per a tu donar una instrucció a una persona que té que fer una feina, no li pots dir d'altra manera, diu, issa la vela, agafa l'arbre, o amolla el dogal i prepara't a la trossa i solta l'antena. Clar, això, pues, a més d'entendre-ho en la teua llengua, ja que a executar-ho sense que tingues dubte de quina trossa o de quina sobretrossa o de quin senalet o de quina escota estàs parlant. Sobretot naix per la necessitat de navegar en l'Albufera.
el tema de navegar en l'Albufera, avui per avui està protegit, som parc natural de l'Albufera des de l'any 1986, l'Albufera és el primer parc natural dels valencians, i és una zona humida lacustre d'aigua dolça, important, aigua dolça, que naix dels Ullals, com hem dit abans, i de la confluència de les dues conques hidrogràfiques del Túria i del Xúquer. És un pas d'immigració d'aus, que això és fonamental. Ara estem invadits, entre cometes, per els flamencs, que això és mal per l'arròs i és mal també per a moltes coses, perquè sobretot perquè és un animalot més gran que l'agró i és un animalot que fa animalades. L'espai Ramsar del 2022 és una bona notícia i són bé d'interès cultural. Si alguna cosa vols que no funcioni, fes una comissió. El bé d'interès cultural l'han fet el BIC 2016 i ja hi estem. Tot funciona, no fa falta el BIC, però sí que fa falta. Ara, com Europa és molt gran i tots se plantegen més projectes, resulta que ens van a fer a la vela llatina patrimoni de la UNESCO. A veure, el BIC dels valencians, bé d'interès cultural, som Vic ja, no necessitem la UNESCO que vingui a explicar-nos. Però, com resulta que Catalunya ja té molts Vics i Croàcia és l'únic país de la Mediterrània que no el té, ho presenta a Croàcia i tots anem darrere, perquè també els catalans són els que ho moven i al final ho hem de moure també per interès mutu. El Vic i les tècniques de navegació tornen al mateix, és la transmissió oral en valencià de la pesca i la navegació a vela llatina en el buferens de l'Estany. No té res que veure un albuferenc, té que veure, podríeu dir linyeny, buc, així diuen tifell, o sigui que podríeu dir-li com vulgueu perquè surt al capdavall, el principi d'Arquímedes és el que impera. Però l'important és que és transmissió oral, això ens ho llevarem del BIC. Quan estava abans el company Josep Xaqués, vam estar revisant, això estava, perquè a més l'ordenança de l'Ajuntament de València explicava que tu podies tindre el carnet per a eixir en barca, tu dis-li a qualsevol del voltant de l'Albufera que se farà un carnet, dels llauraors i la gent que treballa al marxar i dels pescaors, se conformaven en que tu només estaves autoritzat a dur la teua pròpia barca, perquè la coneixies, no n'hi ha dos exactament iguals, i perquè te rodejaves de gent que anava amb tu, que sabia obeir aquestes instruccions. Amb la qual cosa, si veniu més o veniu prou i vos homologuem, podeu portar una barca de vela llatina a l'Albufera des del port de Silla, des del port que vulgueu. Les persones és el que ens importa, a capdavall, fem una bona colla d'amics i d'amigues, la gent de Silla especialment és acollidora, ja ho coneixeu, i sobretot al final va tot al voltant de la paella o de l'arròs o d'un bon almorzar que no se'l perdem. El llegat que repleguem és dels anys 70. Els anys 70 s'havia perdut el tema de la navegació a vela llatina perquè en els anys 50 vingui la motorització de les barques i a partir d'ahir una sèrie de persones dels pobles en inquietud i en interès i en dignitat per als seus orígens van prenent a eixir a vela llatina lliurement. En els anys 80 se comença a institucionalitzar, se fan associacions, els pescadors també van minvant però van fent tasca i en els anys 90 m'emprenem a difondre i a fer coses. Així teniu un casanell i teniu un escalem. Són peces fonamentals per a fer anar les barques en un sentit o en un altre. Se pot fer d'altres formes, però el casanell vos recordarà aquelles trenques dels anys 70, els que eren dels anys 70, que anaven una trenca i un passauret, és un botó, és una botonadura, però és fonamental. I ara avui, en el Club de Piraues, per a un instrument que fa anar l'aleta de conducció s'estrenca molt, s'arrovella i en canvi un casanell va de categoria. En la qual cosa, no perquè siga vell, foc en ell, sinó que també té el seu interès. El nostre logo, l'escalem és aquella peça que va dins de l'escalamera. Això és el que subjecta l'estrop en el guió del rem, per a remar. Nosaltres així perxem, perquè és més fàcil, però estem recuperant ara, ja fa dos anys consecutius, estem recuperant el tema de remar. I el logo nostre, que és a la valenciana, això és a la valenciana, o popa en creu, i dir-ho, sempre diuen, és que la vela llatina va contra el vent, no hi ha ninguna embarcació que vagi contra el vent. Per a tu anar cara al vent, has d'anar cenyint uns 25-45 graus segons l'embarcació. No pots anar contra el vent. Però sí que podem anar, i són dels pocs que anem, sobre vent. El vent mos du. Vent de càrrec, vent d'empopada, o vent de... no em deixarà la paraula, ja us ho diré. Portant, la vela llatina és el llibre que ja vam fer en el 2014, és premi de l'IDECO, l'Institut d'Estudis Comarcals de la comarca, de l'Aquas, dels germans Joan i Pilar Rosaleny, que avui hauria d'estar així amb mi, però per motius de treball i per altres qüestions no poden estar, i els que soc deutor del compromís que també he assumit. Això té una sèrie de làmines
Allí es veieu on detalla les parts dels casanells, la banda de les bigotes, que és on va el dogal. El dogal és el que subjecta l'antena a l'arbre. No diguem botavara, no diguem màstil, no diguem tot això. I una sèrie de proporcions que teniu al llibre. El futur. Al final el futur és eixir al carrer i buscar que la gent jove s'enllaça en la nostra activitat i que puguen transmetre el coneixement lingüístic i pràctic d'aquestes ferramentes. Així tenim un barquet que és una maqueta que ens cedeixen quan anem a Sant Sebastià, fem activitats per xiquets, el que no es coneix no s'estima, ja és molt dit i molt recorrit, i després al final ahir estem en Catarroja, en l'Associació de Pescadors de Catarroja, i aquestes són les eixides de qualsevol mota que anem normalment o de parat i anem en la vela, o des del canyar, o bé des de les canyes que se posen al mig del lluent. L'equip de treball és fonamental, estem treballant en la pesca. La vela llatina és Vic, però és per la pesca. Si la pesca no estigui d'ahir, la vela llatina és per a pescar. La vela llatina no és de recreo, o sí, d'esbarximent, però la vela llatina ve de pescar, d'anar a fer grava en l'Albufera, d'anar a fer tasques de les garbes d'arròs, etcètera, etcètera. Així estan els mornells, els monots, etcètera, etcètera. Això és una maqueta que han fet per als xiquets, un retallable. Si demà veniu, els que vingueu, intentarem fer-vos un lliurament. I també estàvem parlant al final d'avantatges i desavantatges, béns favorables, noves tecnologies, això és una qüestió que també hem de tenir en compte, millorar el que ja s'ha construït, no perdre el que tenim, aprofitar el debat per trobar el consens, a vegades és difícil, cada un ens mirem el melic, en aquest moment n'hi ha 4 o 5 n'hi ha el Catarroja, Silla i el Palmar que tenen barques, el Fafar pràcticament encara les manté, Silla, Sollana com aquell, el Perellonet està també aixina, és intentar buscar el suport per a tirar endavant, convidar i sumar els col·laboradors i sense oblidar lo local, sense local no n'hi ha global, lleveu-se'l del cap, i bon vent i barca nova. Feta aquesta presentació, se m'ha oblidat de donar les gràcies a l'Ajuntament de Silla i a la Corporació i a la regidora que ens acompanya, que sempre ens donen tant de suport i sabeu que estem ahí. Este és el llibre que us he comentat abans. No vaig entrar en profunditat, però sí que volia... És que vegeu alguna estampa clàssica. Aquestes són estampes de finals de principis del Dèneu. Això és el port, també veureu un tros de port. Això s'ha remodelat, però... Aquesta és la imatge clàssica. Aquesta és Pata Larga. No sé si és Pata Larga, però és la caseta Pata Larga i el barquet de Pata Larga que l'entrava per baix. Això s'ha remodelat ara. Això són barques, aquesta crec que era del Cabanyal. Són pràcticament igual, però canvien perquè tenen quilla, són les barques de bou, que no té res a veure. Això és el cartell que també és la complicitat en la qual ens varen lligar amb Imma en el tema de la recuperació de la vela llatina, també l'esportiva i les nomenclatures. Això és el tema dels vents, que després ho veurem. És important l'embocadura de les goles per a nosaltres i també això marcava també el trànsit dels oficis. La gent eixia en vent terral, vent de terra, o sigui, venia així de Silla i anava a les goles en el vent de la nit, de la matinada, i quan tornava ja venia el vent de llevant, amb la qual cosa la qüestió d'anar a vendre el peix, que normalment era tasca quan els homes arribaven, era tasca de les dones que estaven esperant-lo per anar al mercat. I després els noms particulars que després ja parlarem. Este és un plànol del 1800 d'un capità de la Marina Mercant de 1894, Vicent Cubells, que té la seva característica perquè està dins de la Rosa dels Vents, està dins dels vents de l'Albufera. Esta és una estampa que va pels faixos, aquestes estaques que veieu així anomenen faixos, que és rodant la Manseguerota o la Mateta, i és una eixida habitual. Això són quan fan els redolins allà al Palmar, allà a la Gola de Puigol. Això és un barquet típic, així mateix dels últims que se feren per escalafats del tio Àngel, per escalafats de Silla. I això és una maqueta on doneu-se cada làmina, n'hi ha de 7 làmines en el llibre, cada làmina té 10, 15, 20 paraules, un total de 280 paraules específiques i en funcions concretes que per no abordar-se i després ja ho veureu. El tema de les veles cada un se les feia com podia i les pedaçava, perquè al final costava diners i la cosa no estava per fer luxes. I la barca normalment se reparava dues vegades a l'any. Ara actualment la traguem una o dues vegades. Pràcticament, o una cada dos anys. Això són parts de la vela, ara intentarem entrar en alguna de les parts. Això és la típica casa del... Això és el tracho, el city, també si voleu, on se posava la barca i les coses que tu tenies. El city és més un espai sense coberta, però
podeu dir-li el Tracho, City ja no queda, n'hi havia una lixida de silla, ja no queda. I això és una vela a poqueta nit, a la posta del sol, i està desventada. Això era una maniobra que tampoc no se fa. Si tu desventes la vela, és una forma d'estar tranquil, perquè si no la vela, la barca, te sangoletxa a muntó, que digueu així, sangoletxar. Desitgem que us vagi agradat i continuem en esta carrera contra el rellotge i contra l'ordinador. Passem a l'altra. A veure, les barques a Calafell. Important. Estes tres barques són les úniques que han eixit de l'Albufera i han solcat les aigües de Calafell. També la trobada ha estat a Cartagena, l'Alba també al Mar Menor, enguany també hem estat en Calagamba, en Mallorca, i l'Albufera Park, que és un barquet, els altres dos són barques, això també hi ha que entendre la diferenciació en el lèxic, és un barquet que és de Robert, de l'Albufera Park, que també fa visites guiades, i és l'única empresa que té publicitat, barques, com se diu, adaptades per a gent que pugui pujar. Això és el Vic famós, que després vos comentaré en detall, però que sapigueu que això és llei i a aquesta llei ens podem emparar. La BL també entenc que ens pot emparar a aquesta llei i ens ha d'ajudar en el que pugui. Això és Francisco Rodrigo Giner, que després al final ens parla d'una maniobra que ell està, això està en el Museu Oral de la Paraula de la Diputació, és una maniobra que ell se'n va el dia de Sant Josep perquè li diuen el Sant Demà de Sant Josep t'has que vindre que hi ha que muntar la via i mos t'has que dur una càrrega de grava. I l'home pues, diu, pues, no tinc temps, em vaig el dia de Sant Josep, veig les mascletades per... Això seria els anys 50, veig les mascletades des de la bufera que segueixen de categoria. Allí li pilla un tramuntanal, que ho diu, i a poqueta nit encara estava tornant, no sabia per on anava, tenia que anar des de la Gola del Pujol fins al Palmar i enllaçar cara a la Mansaguerota, que no la trobava, no la veia. Ara, per la contaminació lumínica n'hi ha molt de problema, però, bueno, problema per la contaminació, però ho sabeu tot. Però quan venim del 4 d'agost del Cristo del Palmar, o vas ben aviat i triangules la posició de les referents de costa o te tires des de les 4 del matí per trobar el sequiol si no estàs molt allà. Bé, i el cau d'avall fa un renec, com diríem, que si podem i tenim oportunitat després el veurem en directe. Ell parla d'un... no, això ho fa el tio Paco Tasio, que parla d'un vent, per si no se m'oblida, que es diu Txelatxic. Això és una imatge bé, si voleu pastoril o lacònica, però és el que hi ha, és el que la gent té el referent. Ara ens estem cebant en la barca de Sorolla, en Blasco Ibáñez, en tot allò. Bé, això és el folclorisme de sempre, que està molt bé, però que com a valencians, si no ho fem en valencià, difícilment anirem endavant. Així tenim la xerraeta, que ara vos interessarà, vos intentaré anar a vots explicant un poquet, són vora 72 pàgines. Un gran agraïment a... així que ha passat? A veure, se m'ha perdut. Això és l'entraeta, si voleu, de Pobol a Llisca. Ah, sí, està, havia entrat jo massa, veu que ho havia entrat antes? No, doncs no. Pues esta es una otra. Este no es. Ah, perdón. Fora. Això està molt bé. No sé si entrarà. Perquè això és Llorenç Carbonell Zaragoza. Ell va ser dels fundadors de l'Associació Vela Llatina de Silla. Nosaltres som l'associació tradicional. En Catarroja també n'hi ha dues associacions. Això va aixina. I això és un treball inèdit, pràcticament del 2006-2007, que ell té preparat. Ara s'ha fet un YouTube que a mi no m'agrada. Està bé, està molt bonic, basat en això, però això és per ensenyar als xiquets. O sigui, si tu l'expliques una serreta i no veus la foto que teniu ahir la serreta i no ho entén i té que passar les cordes en volta mossegada o té que fer coses i després acostumar-se a moltíssimes coses, no? El senalet, etcètera, etcètera. Això és una bona ferramenta que podíem utilitzar quan volguérem, parlant en Llorenç, que també ja li van publicar en un moment donat el llibre sobre què és l'homosexualitat i estem molt pagats i molt contents d'ell i el treball que fa. S'ha publicat en YouTube, és este, canvia patró per capità. No. A l'Albufera es barquen les dues patrons, les patrones també.
i els remitxers. El remitxer és l'únic que està en la barca ajudant el patró. Això és un remei que no sé com se diu, que és un personatge que conta la història, igual no té so, i està bé, ho podeu veure en YouTube. Bé, és boniquet pels xiquets i bé, és divulgatiu. I ara entraríem... estava... M'ha voltat el que volia explicar-vos. Això és que no sé com va, a veure si ho vaig a pantalla. Això seria la xerradeta. Aixina, un poc més. Bé, morts endèmics i parèmies a l'entorn del lluent de l'Albufera. Vaig utilitzar, perquè ja havia que contestar ràpid al títol, endèmics no seria pròpiament endèmics perquè és un tema biològic, però m'agrada, i parèmies a l'entorn, podia haver posat al voltant, podia haver posat a la contornar, podia haver posat, però m'agrada l'entorn i perquè al final és de tots i el lluent, indubtablement, que no podíem posar altra cosa només que lluent per identificar-nos en la nostra comarca. Contingut, intentem abordar al llarg de tot la fraseologia, el nom de les barques a vela llatina, les barques d'acompanyament i d'altres usos, aportacions de la literatura. N'hem fet una del viatge de Batuta de Francesc Baixaule, que ja publicarem temps darrere, publicitat, del qual també extraguem una gran quantitat de paraules. Al final, les paraules, i vaig fer l'encàrrec a Emili que ve a buscar unes paraules i em diu que estan fora de context, o indubtablement, si no... Però, en fi, són coses que en el context s'entenen d'una altra forma o entenem una cosa contrària. Els comentaris al vocabulari nàutic de l'ABL, que no se me va demanar, però passa de passada, ho deixi ahir. Si tenim vocabulari nàutic de la vela, podem tindre un vocabulari tradicional del Vic de la vela llatina de l'Albufera i que comprenga el parc natural, que també ja hem vist que és una cosa d'interès. Ve moltíssima gent, milers de gent. La Gola del Puigol s'ompli a vore poqueta nit, s'ompli allò. Ara li han botat foc un tros, segurament per alguna incidència, però bé, que hi ha que aprofitar-ho, el tema. El decret, si m'he donat temps, entraré a fons. I n'hi ha un altre decret, que és el 9-2019, que és el d'artesania. Ens interessa el DECA, però això arriba tard, com sempre. Ja no queden artesans, ja no queden calafats, ja no queden mestres velers, i el que queda és un en el Palmar, entre 40 i 45 anys, Alessandre, i bé. El contingut al final, que hem volgut arreplegar parèmies d'expressions també d'ací, que intentarem veure també, en Xavi Peris i Francesc Baixaule, només en 15 minuts no tragarem una vintena, i triar la fraseologia del Tirant lo Blanc, que és de Francesc Ferrer Pastor, que ja té triada i hem estret dels 1.800 refranys, uns que veiem que venia a terme, i també del de Vicenta de Cerdà, que és una dona major, que després de jubilada naix que al Teatre de Castelló, naix que era filla dels que estaven allà en les Tramolles o dels que estaven allà de porters, i ella s'estimava a València, el valencià vingué a agarrar el Martí Gadea, se'l buidà, se'l llegí tot, es tragué tots els refranys i es va copiar en castellà. Jo li he fet una versió en valencià, però també perquè algunes traduccions al castellà no lligaven massa. I després del diccionari de Ferrer Pastor, alguns refranys també relacionats. El contingut al capdavall, volem també fer un repositori al Buferenc, vigent i d'última hora, no sé si això se podria fer cap interès per a nosaltres sí, i sobretot alguns temes que tocarem, geografia, muntanyes, hidrografia, etc. Per a nosaltres és fonamental, i per a mi personalment, el cultiu tradicional de la Rosasilla, de Marina, el món mariner d'Alfred Aiza, perquè es van fer en impremta a Fermar, i indubtablement també que el de Rosaleny, que l'han fet en l'època moderna. Aquells dos primers van ser dirigits la tesi de Manuel Sánchez Guarner. Jo vaig veure així la carxofa en un viatge que ens convidava Marina a Sánchez i al meu pare, i la vaig conèixer de menut i li tinc una especial estima. I això és el decret que està publicat, si voleu fulles el teniu, si no entreu en la pàgina tal. El Tirant lo Blanc, fonamental, podeu mirar la versió que siga. El que cite no és la pàgina exacta perquè no coincideix, però el capítol que citaré, sí. Va bé perquè he triat precisament alguna cosa del segle XV, alguna cosa del segle XIX i el que hem tret així del segle XXI ja. Aquest és el llibre que hem parlat abans. El problema de refranys, així vàrem fer uns plecs en el 2000 encara, en el 2002, però vàrem haver de parar-ho perquè no acabava de redonir-se, els criteris eren molt complicats. Això que va fer Ferrer Pastor del 65 al 2000 ho ha fet ara els professors de Catalunya, crec que han estat 5 anys un equip de 20 professors, és un llibre preciós, però clar, així arribem. I nosaltres estem molt orgullosos dels nostres socis, o dels que han sigut socis nostres, Carmen Primo, Francisco Gil Vicente, el pare de Paco Gil
i de Salva Gil i de Francesc Ferrer Pastor. El repositori, això són les fitxes del Museu de Ferrer Pastor, que ara acabem d'encetar en la Font d'en Carròs, i ja tinc un viatge concertat en l'Associació de Dones de Silla per a l'any que ve, i està la Rosa dels Vents, que intentarem. La hidrografia, això és el que mos trobem. Mos trobem els canyars plens, els segles plens de canyes. El que té que governar això és l'Ajuntament de València. L'Ajuntament de València és l'amo de l'aigua, o l'ama de l'aigua, però n'hi ha uns vigues de ferro, que són les fites, però o no passa de la fita, o no arriba a la fita, i el que n'hi ha de fita per calçar aquí és de cada ajuntament. Espero que demà, crec que podem eixir prou bé, però si no estaria ple de canyars. Canya invasiva, que no hi ha manera de llevar-la, i si no, pues seria el senill o la xunça o la bova, o després parlarem. I el rorro, el Sant Rorro, com així tots ho fem en una festa, n'hi ha un tros que se diu Rorro, però no és este Sant Rorro. Me l'ha trobat també Robro, en el hidrogràfic del 74 està en Robro, i és un sant de festa de Baco, diguem-ne, com si fos una imitació. I n'hi ha molts, n'hi ha molts. Si aneu per ací, n'hi ha un muntó. I a portar, parlem de la Futimanya en Silla, Cotimanya. Crec que estan exaurides o estan extingides. La gent ara ja no xafa tant la marxal, se'ls posava entre els dits dels peus i es picaven a muntó. N'hi ha de dolça i n'hi ha de salada. L'altra és una medusa, una moca en castelló. I això és un document que vaig intentar cercar, que és el que li vaig demanar a Emili, que era Petiniqui. N'hi ha una partida que és de Petiniqui. Bé, com no accedeix a altres fonts per internet, vaig trobar un diccionari franco-francès que parla de Petini, parla d'un relatiu i parla de Pere, que també és l'Equel, o parla de... és un relatiu, no sé com dir-vos, i també una línia italiana, que és la de la Blanca, que parla de Petini, que era un italià que li diuen Petini. La gràcia està en que estos mots, d'alguna forma, també n'hi ha un altre que és Petitxell, ho buscarem en el Palmar, Petitxell, que també, per la influència segurament dels francesos en la Guerra del Borbó, també podia haver quedat ahir alguna cosa, són teories que espero que algú les pugui esbrinar. Això és la Futimanya, que vista d'esta forma no seria molt gran, no la tinc calibrada, i això és l'escarabat també del Bufera, que pràcticament és d'aigua, pràcticament està desaparegut. Després, el del talp i les rates, no se menjaven rates, que sí que ne menjarien, és el talp, és un roedor, però també per saber-ho. I això són les actes de fundació de l'Associació de Pescadors de Silla, que me l'ha passat Pasiego, de 1889, i això són algunes conclusions un poquet així allà a tal. Parlàvem que la vela llatina se troba en una lauda fúnebre de Grècia del segle II. Nosaltres ne tenim a Silla, ja tenim aixes laudes. El que hi ha que fer, ne tenim també d'esporrots i ne tenim també de músics i ne tenim de tot. Hi ha que procurar també que puguem, en fi, tindre les nostres coses. I això és un poquet el barret, demà no se'l deixeu perquè vindrà sol, el rabé de palla, encara que este ve de Xina, i este és el nostre motor. No he trobat en el llibre de fumerals, no me'n recordo el títol, Barroso crec que és, este no l'he vist, sí que l'heu parlat abans del motor, agrair-li-ho a Josep Antic, i este té gràcia perquè és el del miraor, jo crec que és aprofitable i hem de posar-lo en valor. Sobretot, això tinguem en compte, el mirador no era per mirar les vistes, era perquè el senyor del tancat, el tancat són un conjunt de bases, poguera veure la gent que estava xupida plantant l'arròs. I si veia que algú estava molt d'això, se quedava darrere i el tenia jamat i després no anava a la plaça a llogar-lo, si és que li volien passar. O sigui que això té, cada cosa té la seva explicació, que és que facin històrica, la geografia històrica. Esta és la que jo buscava, que és que esta és la d'avui. Especial agraïment a Anna Maria Hernández Cabrera, la meva darrera alumna d'ADEIT, de Filologia Catalana, i que és d'Oriola, i parla perfectament català, valencià, els pares parlen castellà, però en tota normalitat el parla. I jo li dic cada dia, dime una paraula, i el primer dia la vaig pillar a la Xina, una paraula, ma mare em diu manifacera.
jo també soc manifester i per això estic així. Ella diu, oye, Anna, no seas manifestera. I diu, què vol dir manifestera? Diu, que ho toque tot. Bé, va, doncs ara dim una frase. Clar, la frase ja és, com demanes la frase, és vete a los puentes a dar vueltas, que allí és on hi ha molts ponts, allí és on van a pegar, a passejar o antigament anaven a passejar, no ho sé. Bé, si això és l'índex, si me dona temps anir al final i si no anem votant. Crec que ja ho va explicar tot, perquè com estava obsessionat en el tema del temps, mos queda mitja horeta. Les paraules centrals me vaig fixar en valencià, pesca i vela llatina, ho dic perquè no sé si això dona. Tenim uns 15 informants, tots majors de 60 anys, tenim ahir els noms encara i els sigles que hem utilitzat al llarg del cos, i després n'hi ha unes 10 que hem tret del Museu Oral de la Paraula. Ineludiblement crec que hi hauria que parlar de l'última referència que tenim de la visita d'algun lingüista, o la primera visita. Diu, la gent de Silla sempre s'ha mostrat oberta i acollidora. Destaquem el iaio dels germans Fernando i José Zaragoza de Silla, José Zaragoza, que entre 1900 i 1930 va morir el 1933 acompanyant l'investigador alemany que publicà en Haas F. 1917 l'estudi per a una monografia de Nàiades de la península ibèrica. Nàiades, per als que no estigueu familiaritzats, és la ninfa, és un ser mitològic de dins de l'aigua, la Nàiade, que així són uns moluscs que són com la palma de la mà, que també estan pràcticament extingits. No he pogut fer la foto, però estan identificats. Va publicar en el 17, en el 18 i en el 19, tres publicacions importants que estan també en línia geogràfica, i ell citava en el text, donava les gràcies i de les que su propietario tuvo la atención de regalarme duplicados de las Nàiades per al Museu de Schenkenberg de Frankfurt, o sigui que allí en algun lloc estaran, els alemans són aginats, sinó en aquest cas després de guerra no sé si estaria allí, però vamos, pot ser que estiga. Los cuales me dieron posibilidad y me prepararon un cómodo laboratorio en la fábrica de la Naranjera, situada en Silla, a tres cuartos de hora de la Albufera. Don J. Tormos me presentó en Silla su sagaz ayuda y me puso en relación con J. Zaragoza, el avi de Sherman Zaragoza, también de Silla, y el cual durante cuatro semanas condujo diariamente en su bote por la Albufera y de cuyo buen conocimiento del lago y su práctica colaboración se prestó grandes servicios. Ahí les Nàiades este son paregudes a les de Burguinha y Servain, que son, ho descriu ell també. Descriure també que l'Albufera són 21 hectàrees, que és un llac lacustre que era obert, no tenia restinga marina de fa 6.000 anys. Així, especialment, un homenatge al samaruc, que sí que és un animalet endèmic, i a l'anguila, que encara no sabem com cria, però continua venint. Se diu que sí del mar de los Sargazos o d'on siga, però continua venint. I parlant del Vic, i ho vull explicar quasi tot, però és curiós la traducció, les traduccions que fan del Vic. Traduir la mata del fang per la mata del fango, doncs me pareix bé, però en fi, jo crec que no està ni en la RAE lo del fango. I després, quan he de fer traduccions, si me diu trasmall, no me poses, o me diu ullal, no me poses urgència, que jo en ullal. Com és ullal, jo ja ho entenc. Si vols en castellà, poses urgència, no fa falta que me poses ullal. I n'hi ha moltíssimes incoherències en el mateix decret que no varen ser capaços de tocar. En les paraules, senyim-me al llibre que vos he parlat abans, del llibre Fer-se a la vela, de vela llatina. Així m'han dit que faci una cosa, que ve aquí és això. Així és que allà va, soc obedient, crec que ho ha fet, no ho sé. I parlant així, això és tota la introducció, parlant de les paraules, he intentat, jo és que després de dir que sí, en quin embolic s'han posat. Entonces, el que varen fer és fer una comparativa de les frases, de les 280 paraules que estan en el llibre de la llatina, en els que n'hi ha en el de l'ABL. Me vaig trobar, està en l'estadística, que està al final, me vaig trobar de la A n'hi ha 25 recollides en el diccionari bàsic de vela llatina de Joan i Pilar Rosaleny, de les quals 7 estan, o sigui, 7 i 5 són 12, només la meitat estan en el de la vela, o sigui que n'hi ha l'altra meitat que no estan. En la qual cosa, si per toca se posen i si no, doncs bé.
I les entrades amb proposta de millora, n'hi ha 7, n'hi ha 7 que la proposta de millora, que les dic així, ahir me trobo a Bartrells, abordar, allunament, apagar, desventar, aparell, aparellada, aparellar, arborar, arbre i arriar. Pues totes aquestes estan, definició, coincidents, estan més o més bé. Vaig entrar a intentar definir, que ara ho veurem, però vaig parar perquè ja no me donava la vida i ja no era cosa d'anar. En arriar i afluixar i amollar, vaig buscar el diccionari general i la definició que me donava d'amollar, perquè vaig entrar en dubte, és deixar amollar una cosa, abrigar-se o per intensitat una casa, afluixar-se una cosa, amollar-se, deixar l'atenció al govern d'una nau quan va en venda empopada. És que és aixina. O sigui, tu quan vas en venda empopada t'has de mullar o si no vas a l'aula. I és que és aixina. O sigui, això està aplicadíssim per qui sap una miqueta de navegació. I en el diccionari me posava, en el de refranys que tenim en edició, posava destacar. Jo dic, això destacar, això no m'entra. I vaig anar al general i diu desatracar. Desatracar no és ni més que amollar. O atracar és a serrar una trossa i desatracar és amollar. És que això té que estar en el diccionari, perquè és que, si no, ho perdem tot. El lema, la definició de l'acadèmia no la vaig mirar, però no vaig voler entrar en detalls d'estos, perquè això serien altres coses. El lema o definició millorables, ens trobem adreçar, que seria millorable, adreçar una barca, aixa. A vegades n'hi ha paraules que teniu 18, 30, 60 entrades i se podien entrar com a calafat. Aixa, aixa és aixa, i aixa la cavalleria, aixa avant, aixa darrere, així, aixa, com vulgueu. Aixa, que és de llarg. Però l'aixa és la peça de tallar la fusta, que és com una aixaeta, però no és una aixaeta, és una aixa. N'hi ha de toneller, n'hi ha de qualsevol ofici de fuster. L'aleta, esta és millorable, així me vaig atrevir a començar, i diu, atenció a l'excepció 4. Aquesta entrada, encara que la podem trobar al DNB, caldria millorar-lo, donar-li una nova excepció mínimament en el mateix sentit de la que té en el de Joan Rosaleny i Pilar. A Mura, passem igual. Jo crec que confon amb la relinga. Jo crec que no. En aquesta casa entenem que la definició no correspon. No sabem si les fonts del camp d'on s'ha recollit donen un altre significat, però posem la que inclou el diccionari de Rosaleny. Àncora, nosaltres no gastem l'àncora. Està bé que estiga, però si voleu donar entrada a una opció tradicional, o diguem ferro, que no mos val per res perquè garretxa, o li diguem pedral. O sigui, és una pedra. Si aneu allà que diuen que està l'Atlàntida allà en Cadis, allà són pedres en un forat enmig, així no és exactament igual, perquè és més xicotet, però és un avantatge fonamental perquè la barca te se quede clavada. Si tu no tires un pedral, no s'estaca en dos pams de fang que té l'albufera, i allò, si és una àncora, allò garretxa, i va a la barca on vol. O sigui, que és un pedral. Ara les fem de tros de via de tren, que va molt bé també, però no és això. Ja li canviaran el nom si volen. Ànima, així ve, atenció a les expressions 15, 16 i 17, sent una definició entenedora, podrien completar-la posant-ne una 18 en el sentit de la que diu l'ànima o l'animeta, és la relinga també, que va per dins de la vela, per la banda de baluma, que això és terme marí, que el que fa és subjectar-la per a que no flameixi, que és important. Atraca l'animeta o antena. Igualment tenim en l'entrada 3 de l'NB una entrada general que podríem ampliar-la o reforçar-la d'acord amb la que tenim el de Arxau. Nosaltres diguem creuera, però clar, si tu me poses l'Arxau, doncs està bé que estigui a creuera. O guardins, també està bé, que anirem, arribarem. Arramblar. Arramblar és deixar-se anar, també s'utilitza com a arramblar a un altre, a estirar a un altre, això està viu. Totes aquestes paraules són vives, o sigui, això no és filologia antiga, això està viu. L'as de guia també és un nuc, doncs bé, està bé. Però hi hauria que mirar la definició, que està en el grup 3. Això ho ha fet tot en Amura, introduint un nou lema i definició. Ahir n'hi ha coses que, però en fi, és delicat. Jo ho entenc. Estic mirant-ho des del punt de vista tradicional. De la mar, no. I després ho explicaré. Arrufament. Està arruf. Clar, arrufament. És que és, quan tu dius, mira l'arrufament, clar, dius l'arruf, bé, està bé. Aterrar, millorar l'excepció. A tifell, diguem tifell, està bé. En la B, doncs el mateix. Ahir entrem en bordomà, bardomà, bardomada, diguem bordomà, és conegut des del Palmar a un bullau, botafió,
així diguem Matafió, així diguem Bardoma. Bé, no vull allargar-me més, faig un salt, no sé està on. Estan totes les lletres, birbaes, com dirien. Birbar és llevar la brossa roïna del camp d'arròs, perquè no tira avant. Ara ja com l'arròs es sembra altres vol o en la màquina. Fraseologia. Esta fraseologia esta és de la que hem fet en converses, anar a caçar el plom. Pues bé, pues això és caçar patos en una canya, en un plom lligat i enrotllar-li el coll del pato o pegar-li una ploma. Però és a cols de llaçada. Pues bé, pues ara ja no se fa aquestes cosetes perquè no fa falta anar a caçar el pato. Però a lo millor quan tinguem l'arròs en perol que farem a Silla, pues a lo millor això se pot explicar als xiquets que es farà gràcia i se ho passaria en bomba, no contra els patos o els ànecs, però sí contra algo fixe. Anar a la Molinà. Anar a la Molinà, qui no ha anat a pescar a la Molinà no sap el que és pescar. O sigui, que us ho recomano. Jo he anat a pescar crec que 3 vegades i gràcies de la mà de Paco Tàpia i de Joan Rosaleny i alguns d'ací també sabeu el que és anar a la Molinà, que ara que us veig les cares de lluny. Anar a la Porra també és una forma de caçar de rates, també. Quan estan les sigles és del nom que ja heu vist abans en la abreviatura, és l'informant. Tots els majors de 60 anys, ja vos dic, els més joves de 45, que no ho he posat. Anar a la Porra, estic fins a la Perilla, anem a veure, dalt de l'arbre, acaben així en pic. Però n'hi ha alguns, la tradició és que acaben en pic, que acaben en una boleta. Això és l'efecte de les puntes, que és la toma de terra de la terra. I en química o en física se diu el que fan les llums de Sant Telmo. Això, si ve un rellam que no vos pilla una trona en l'albufera, que vos cau a vosaltres, si la barqueta no du perilla, una boleta redona. Si du punta, a lo millor vos cau. I ja s'ha acabat. Anar, a veure, m'ha quedat... això, jo aniré a fer un bioc. Si estem parlant de nou, doncs jo aniré a fer un bioc. Ni aquí diu bioc, ni aquí diu biop, que s'ha anat a pegar una mirada, o jo aniré a averiguar-ho, o jo aniré a pegar un vistazo, en castellà, si voleu. Mala fava. Mala fava, doncs és una tonteria, doncs sí, mala fava. Me'n vaig a xaure. A la Font d'en Carròs, ma mare, ma abuela li deia a mon pare, me'n vaig a xaure. Així diuen, o encara ho diuen els majors, ho diu l'informant, son pare dia, me'n vaig a xaure. Qui sap el que és el xas, qui sap el que és xaure, així n'hi havia barques que es diuen broseros, perquè anaven a fer brossa, o bé pels animals, o bé perquè els animals pogueren tindre xas per a xitar-se, o per a canviar el xas i netejar la quadra. Me'n vaig a xaure. Més dur que el colze d'un gabinot. És que qui no entenga aquí el que és més dur que el colze d'un gabinot, és que és una meravella, ja, frase. Pescar la foraet. Això té gràcia perquè no se pot fer, perquè l'aula demà la veureu marrón. En l'estiu està verda i ara està marrón perquè les microalgues que se creixen desproporcionalment se moren i entonces les pobretes se fan marronetes. I entonces, pues bé, demà estarà marrón. No se veu el fons. Pescar la foraet és que tu veus que l'anguila s'ha estacat dins del fang i fa un foraet que per on ella eix. I tu estàs ahí i pim, la pesques. Això els xiquets encara ho feien o els avantpassats quan eren xiquets i xiquetes. Pescar granotes a Cotompel, doncs també és una altra habilitat que teniu a la zona de Ribera. Quan Corbera fa capell i piques part i s'és cordell. D'un grup de WhatsApp de 89, de 90 i tants, vaig demanar, per favor, qui tinga una paraula, me la dieu. Només tres contestaren. Este és un dels que contesta. Quan ja me dien una paraula, intentava dir-me una altra. Este me digués safareig. Però, clar, safareig. Quan Corbera tal. Quan gambaem i treiem les xarxes, me dien tira fort i fica ferm. És que és aixina. És que fica ferm, ferm, fermar, afermar, impremta fermar, s'ha dit també aixina. És que és aixina. Qui no entenga que un xiquet li diguen posa ferm, una xiqueta no sap el que és posa ferm. Afortunadament, perquè això també se diria firmes, però no diem ferm, diem firmes. En el servei... Bé, les paraules. Sant Anselm vent. Quan no fa vent, és una expressió Sant Anselm vent, Sant Anselmo vent, viento, o Sant Anselmo viento, però és Sant Anselm vent, està jo fet una traducció lliure. Saps el que vull dir-te o no? Això és una closa que se gasta molt. Saps el que vull dir-te o no? Saps què te vull dir? Quan tu estàs parlant d'un altre o no te fa cas, o sí que te fa cas, però vols enfatitzar-ho. Les noms de les barques, Alba, Albufera, Parc,
el Fafarenca, Amparo i Maria, Negueta, Barca, Negueta, és que diu Negueta, no fa falta tampoc a vegades forçar que se diga Ànec. La Barca, Campanera, Carmencita, Dània, Dolores, Esparver, Esparver ne voreu en l'època que toca, ne voreu. Ferms, els ferms, senyora Barca. La fitora ara està prohibida, però la Barca, que és una ferramenta de pescar, està prohibida. El Frank, la Txelà, la Inés, la Cuenc. Hi ha una que és el tio Cuenc, i és Cuenc. És que qui no sap el que és un Cuenc, pues necessita que fem metodologia, no tindre Cuencs, és no tindre possibles, o no tindre Cuencs, el tio Cuenc. Seria per una altra cosa que ve també, a vegades, però bé, no anem a entrar. Bé, barques d'acompanyament, Alba, Valencilla. Valencilla, se diu Valencilla. València, encara que l'escrigueu com vulgueu, segons David Garrido, que me l'estime molt, escriurien en l'àrab que vulgueren, però se diu, llegien, els àrabs llegien València, i és en accent obert. Valencilla, podeu escriure-ho en àrab com vulgueu, podeu llegir Valencilla, no. Shakespeare, no digueu Shakespeare, se diu Shakespeare, i Valencilla, València, és Valencilla. Bassa, Brancam, així són algunes, a sosta 3 del llibre de Viatge i Batuta, és fàcil introduir paraules als escriptors i les escriptores, és fàcil, que són molt nostres. Això ho feia Enric Valor i ho feia tan polidament que va fer una obra mestra en les seves rondalles. Partidor, repanxolar-se, repantigar-se, però amb la panxa per fora en algo que està excitat damunt d'ell. Salpar, sarronet, velam. Comentaris del vocabulari nàutic. Crec que ja ho he dit, n'hi ha 1.505 paraules en el vocabulari nàutic de la BL, 1.360 en castellà. Això vol dir alguna cosa. Vol dir que almenys en coses de mar en valencià ne sabem més. El vocabulari Ferrer Pastor també va procurar que la banda valenciana tinguera més que el castellà. No ho va fer deliberadament, però va així de Xina. Ja que l'autoestima la hem de tindre una miqueta també ahir, no? I també estaria el que acabàvem del repositori. Hi havia una obra cabdal per al Parc Natural de la Bufera, que és la Guia de la Natura de la Comunitat Valenciana feta per l'IBEI l'any 88. Creiem que tenen una obra pareguda, lingüística, o que puguem acostar-se foto i imatge. Clar, és que és molta feinada per la iniciativa, que prou feu és que vos dediqueu a això. I també, clar. Anem a veure el decret. Me'l vaig a votar, perquè si no, no acabarem. I anem a més productiu. No sé. Me queden 9 minutets, però no sé si m'ho vaig a votar tot. Després ahir... Ah, no, això no m'ho puc votar, espera. Això és lo d'Ausias Marc. És que el tinc marcat així, perquè, a veure, no, si no, m'hi xiré per ahir. A veure... on està? Sí, bueno. Metre Mostalla per Xulivert. Pues és preciós. Metre Mostalla per Xulivert. Demà voleu el xoligroc. N'hi ha xoliblau en el del Tebre. Així només n'hi ha xoligroc. I voleu per què i se vos explicarà. I després està la de la vella, que és la vella que està molt bonic. Les tripulacions tenen companyons. Anar a la companyia, en l'Albufera, era anar a la companyia. I el companyó era el xicón, la xicona jove, que anava en companyia de la gent experimentada. Normalment era el de la quinta, o el que se n'anava a anar fora, que anava en la companyia. Lo de refranys de Vicent Adell i Martí Gadea és també una delícia, s'espera que vos valga la feina que hem intentat recopilar, i després les entrades dels refranys de Ferrer Pastor, que n'hi ha algun que vos volia dir. Com fa la vella qui porta la mel en la boca i lo fibló en la coa. O sigui, és una preciositat. No només hi ha que llegir el Tirant lo Blanc, sinó que hi ha que llegir-lo en lectura comprensiva, per tal de que sàpiga el que estàs. Hi ha un altre, este és també de Ferrer Pastor, diu: la coordenada de Sant Francesc, si és dolenta per la terra, per la mar encara més. Qui no sap el que és la coordenada o no ha vist un frare franciscà en el cordó, penjant-li cordons, i no ha estat en l'aigua, en una corda al coll, perquè el volca la barca i la corda te s'enreda, doncs jo crec que està tot explicat. Este no l'acaba d'esbrinar, però eixirà. La llampuga és pesca de dones, la Mare de Déu la mulla i una Santa Teresa l'eixuga. Però el pastor diu que indicar la millor data de pesca és del 15 d'agost al 15 d'octubre. Ara no sé exactament de Xina, perquè també canviaven les dates. Doncs coneixem en aquest cas la relació de comparança de la llampuga en l'aplicació a les dones i la relació de comparança, però en fi, tampoc també té que ser segurament malintencionada, però bé, la llampuga, jo conec la llampuga, és un peix terrestre i
Bocoi, per a caçar a la veda es posen uns tonells de 100 litres. Bocoi, en la Guàrdia, en Logroño, quan t'ensenyen el vi, allí parlen de bocois. I serà per una cosa o per altra, o perquè el que els venia era valencià, els bocois, o perquè no n'hi havia allí pel magatzemar. En la Rioja no tenien per emmagatzemar els tonells i els feien els valencians. N'hi ha cançons. Parlem de Catarroja, parla de Catarroja, perquè Catarroja descoberta, Ferrer Pastor diu que és que en una guerra Catarroja la taparen de canyes i l'exèrcit contrari no la trobava. Vingué una tramuntanà i caigué el canyar i trobava Catarroja descoberta i, en fi, es farien tal. Esta definició és de Ferrer Pastor. Pareix la corxofa de Silla. O diuen de les coses complicades i difícils. A Silla, en entrar a la processó del Cristo el dia 6 d'agost, de la part de dalt de la porta de l'església davalla una espècie de capoll gegantí de fusta que s'obri cap amunt i deixa veure un xic vestit d'àngel que hi penja, el qual canta un motet d'un mecanisme semblant a aquella flor que els sillans i els aldallers anomenen la carxofa, a ells li diuen la magrana. Silla, el poble de la carxofa. I vaig entrar, així teniu les taules que estan al final, en la seqüència de les paraules que n'hi ha i que no n'hi ha, que jo crec que se pot servir d'alguna cosa, i crec que vaig al final, bueno, n'hi havia un agraïment que és precís llegir-lo mentre això s'enxufa, si s'enxufa, que no ho sé. Això de fora, doncs no va. No, què fer jo? Manel, socorro. M'has dit el redolinet? No poden fer més preguntes. Perfecte. No, però si vol dir-ne... Vull dir-li la situació que avui s'ha encontrat al musical, que és molt interessant, que s'entén el món. Que s'entén el món com estan deixant la pèrdua. Jo diria que ho farà quan jo he anat a congregar avui, que s'ha llançat a terra, que els homes són de voluntat i no s'han fijat en la riquea que teníem així. En aquesta zona de turisme que hi havia, així que entonces havia que haguem pogut multiplicar més del que avui és en dia. El port de Silla està pràcticament el pati abandonat. Allò havia estat en lletres d'or el piso, perquè allí s'ha guanyat la vida tots els que han anat a Ardella. I igual que el poble de Silla, tots els ports. La bufera és la mitja perdre, està plena de fang, de podrimer, però no hi ha més recolectors que tiren l'aigua neta a la bufera. Han deixat la pesquera, avui no val la pena, perquè i van de l'hivern, quatre nits, es poden menjar, només no té gust tot a fang. Per favor, les autoritats competents que siguin capaç de tindre l'honor de poder fer alguna cosa per ella i per el turisme de València, que ho facin. Que si això està en altres llocs, que estigueren més estima, ho farien. Per què no ho han de fer amb nosaltres? Per què ho han de deixar perdre? Les autoritats components, estic jo, que lutgen per mantenir aquest tros de riquea que hi ha en València, que pareix que no ho sapiam nosaltres. Veig que no ho sapiam. Estic emocionat. Nosaltres. Perdó. Bé, demà mos veurem a l'Albufera. Estem ahir. Aquest és el retret, el renec, que estem ahir. Si volem un parc natural, si volem ser espai ransar, si volem tal, hi ha que respectar les tradicions, hi ha que respectar la nostra llengua, hi ha que respectar els costums i poder-ho transmetre. Agrair en la intenció que aquesta aportació pugui servir a l'esdevenidor,
No volíem acabar sense agrair a les societats de pescadors de la Bufera, comunitat de pescadors de Catarroja, amb contracte d'arrendament al senyor de València de 1830, Miguel Rega Costa, actual president, amb 338 pescadors i 42 pescant en eixàrcies. Associació de Pescadors de Silla, del 1 d'agost de 1889, José Guillem Laoz, actualment amb 301 integrants. Comunitat de Pescadores del Palmar, del 10 de setembre de 1250, pel privilegi de Jaume I, José Caballer Torrent, amb 422 integrants i 62 pescant. I a totes els companys i companyes de l'associació de l'Associació Tradicional de Vela Llatina pel seu suport i col·laboració. I me deixava l'agraïment a les dones del Palmar, a Carme Serrano, a la tia Júlia i a ara us ho diré, que n'hi ha un YouTube que sap el que és la gola, el goleró, la clara i la mort, que és les parts del mornell. I moltes gràcies. Si voleu fer algun preguntat, perdoneu, però he intentat anar a bots i barrals. Gracias.